Al carrer Vicent Andrés Estellés, un dels eixos comercials d'Alaquàs, obri cada dia les seues portes des de fa més de 40 anys Llenceria Flori, un espai xicotet en dimensions però immens en producte i en servei al públic. La seva propietària i fundadora és Flori Martínez, que un bon dia, en els inicis dels anys 80 del passat segle, va decidir que ja no volia tornar a treballar per a tercers, sinó que preferia tindre el seu propi negoci. Flori havia treballat prèviament en una botiga, però el que és una història desconeguda, que ara ella rescata per a cada, és que la seva vinculació amb el comerç i la venda havia començat molts anys abans, quan era una xiqueta. Mi descendencia un poco viene de Extremadura. Mis padres tenían verduras y frutas y yo vendía frutas en el puesto justo enfrente de mi abuela. Eso pues yo tendría a lo mejor 10, 11 años. Entonces yo creo que de ahí me viene la vocación por el comercio. Cuando Flori no ha estado en mi vida, con mi abuela yo bajaba, con mi madre yo bajaba con los hilos, las lanas, el tal. Flori es una parte de la familia. Flori Martínez va obrir en 1983 una botiga de llanes on no sols venia producte o assessorava en la forma de fer punt de ganxo a la clientela, sinó que també oferia formació, un negoci molt popular aleshores, que va anar desapareguent. En el seu cas, va ser una afecció de salut la que va motivar que canviara el producte i introduïra articles de merceria i corseteria. Avui el comerç ofereix un catàleg molt complet de roba interior per a totes les edats que inclou cerimònia, així com pijames, roba de bany i tota mena d'articles de merceria. Compro los bikinis para hacer cosas en casa de manualidades, la tira para bordar para las toallas, braguitas, los sujetadores, mis hijas también vienen y si no pues lo pedimos y nos lo traen. Pues nosotros venimos desde Lérida, hace 36 años que somos clientas de la tienda, que nos encanta y lo recomiendo porque ya solamente por el trato y por la amabilidad vale la pena comprar en el pequeño comercio. Actualment, a més de Flori Martínez, dues persones treballen en aquesta botiga, l'objectiu principal de la qual és oferir el millor tracte a la seva gent. Flori Martínez és mare de 2 fills i reconeix que ha pogut compatibilitzar la seva faceta professional amb la vida familiar i la criança, perquè sempre va comptar amb l'ajuda en el seu negoci de qui era el seu marit i company de vida, i també d'un grapat de familiars i amistats. Durant un període va assumir la presidència de CADA, uns anys en els quals va viure la pandèmia. Per totes aquestes raons, Llenceria Flori rep enguany el Premi a la Trayectòria de CADA. Estar aquí en el mercado municipal recogiendo el premio, pues me parece que es algo mágico.